Hola, sóc Joan Salvador Vilallonga, psicòleg de psicologia en càncer. Quan el càncer arriba a una família on hi ha nens petits, sovint em pregunten si és millor dir-los-ho als nens o bé si els ho han d'amagar. És normal que els ho vulguem amagar per protegir-los perquè no pateixin, però el més recomanable sempre és dir-los-ho. I és bo dir-los-ho perquè, si no els ho diem, la veritat és que ho acabaran sabent igualment. Vull dir, notaran que passen coses, que hi ha canvis en la rutina, si hi ha canvis d'horaris, notaran que hi ha coses estranyes a la família i, per tant, sabran que passa alguna cosa. I, a més, notaran que els estem amagant. Per tant, estaran encara més inquiets per partida doble. És a dir, que és bo que ho sàpiguen. I, a més, també és molt important dir-los sempre la veritat, evidentment, amb un llenguatge adaptat al seu nivell de comprensió. Per fer-ho, convé buscar un moment i un lloc tranquils, una estona que no estiguin fent res més. És a dir, evitar, per exemple, que no sigui l'hora de sopar, que no sigui l'hora que estan veient la tele o fent deures, sinó una estona que no facin res més, per seure tranquil·lament i parlar amb calma perquè puguin prestar tota l'atenció que necessiten. Els podem dir, per exemple, doncs, que el pare, la mare o l'avi té una malaltia greu que es diu càncer i que està a la part del cos que sigui, i que això comporta un tractament llarg, tractament que provoca molèsties perquè potser la persona estarà cansada, haurà d'estar uns quants dies a l'hospital, i és bo que sàpiguen aquests detalls. Quan diem això, els nens de vegades s'enfaden o s'inquieten, es posen a plorar, és normal, i també això també ho hem de validar. També hem de dir al nen que és normal que plori, que estigui trist, que s'espanti, que s'enfadi, hem de permetre que ho faci i li hem de dir que comprenem que reaccioni d'aquesta manera perquè el que li hem dit és una cosa que costa molt d'entendre. També és important permetre que pugui fer preguntes. Els nens fan preguntes del tipus, per exemple, si això fa mal, pot preguntar un nen si em pot passar a mi, per exemple. A vegades poden fer inclús la pregunta directa de si et moriràs. I aquí el que dèiem abans, és important respondre amb la veritat. I la veritat d'aquesta pregunta normalment sol ser que no se sap. Per tant, ens podem dir això. Podem dir, no ho sé, no ho sabem, però els metges fan el que poden perquè es pugui curar. També és important poder anar a l'escola a parlar amb la mestra perquè ho sàpiga. Més que res perquè si el nen fa una baixada de rendiment acadèmic o està més trist o més inquiet, que la mestra pugui saber per què és. Recorda que si necessites atenció personal podem parlar per telèfon, WhatsApp o e-mail i podem fer visites personalitzades a Manresa, a Barcelona o en línia. Gràcies.